amb els habitants del poble de Cantoni i d'altres pobles de la comarca d'Osona. La majoria de grups venen de països de l'est. Abans el festival era una excusa per sortir del país i molts ho van aprofitar per quedar-se a viure a Catalunya. Ara que el festival s'ha consolidat, continua sent molt important per tots aquests països. Tota aquesta gent s'ha trobat a l'11è Festival Internacional de Música de Cantoni Gros. Els grups arriben al campus del festival a Cantoni Gros, a la comarca d'Osona, durant tot el dijous. L'arribada es fa amb comptagotes. Aquest any hi participen més d'un miler de persones, reunides en 27 grups. Més de la meitat dels grups, com és habitual en el festival, són de països de l'est. Descarregades les maletes, els membres del comitè d'acolliment informen grup per grup sobre les normes que regeixen el festival. A cada grup se li assigna un guia, que a més de fer d'intèrpret, té la missió d'actuar de pont amb l'organització. Les components del grup coral femení Uzmev d'Eslovàquia, després de fer 2.200 quilòmetres i de passar els tràmits de l'arribada, encara tenen ganes de cantar mentre van cap al seminari de Vic, lloc on s'allotjaran aquests dies. Les noies s'instal·len en uns llits que l'organització ha cedit al seminari. A més d'hostatjar-se en grans edificis com el seminari o en cases de colònies, molts participants viuen en cases particulars. Un grup d'hongaresos conviu en una masia situada al costat de Cantoni Gros. L'esmorzar és un dels moments idonis per intentar comunicar-se, tot i que no parlen el mateix idioma. Els concursants han de marxar d'hora de les cases cap al festival. La guarderia de Cantoni Gros és un dels llocs d'assaig. Malgrat la calor i el cansament, els participants no deixen d'assajar. Més tard, amb els vestits de gala, arriba l'hora de la veritat. El festival és també una competició. Sota la mirada del jurat, cors mixtos, cors femenins, cors infantils, grups de dansa i grups de música popular aniran desfilant. L'organització del festival instal·la un servei gratuït de menjador per tots els participants. El menjar i els horaris s'adapten al gust de tothom. Entre competicions, s'aprofita per fer altres activitats. El campus es transforma en un petit poble, on hi passen cada dia milers de persones i on no hi falten tota mena de serveis. Els grups de l'est europeu, principalment, improvisen petits mercats per guanyar diners. 10 anys enrere, quan la situació política a l'est era més difícil, molts participants es negaven a tornar al seu país. Alguns, com la polonesa Eva Galik, s'han casat aquí i han començat una nova vida. És diferent, perquè l'any que vaig venir jo, el nivell de vida a Polònia encara estava bastant baix, bastant per sota, i ara ja és diferent, sí. Jurek Podlewski viu a Catalunya des de la primera edició del festival.
Va venir a cantar amb una coral. No tenia intenció de quedar-se, però les perspectives de futur i el marc polític de Polònia el van fer decidir. Llavors, un dia vam cantar a Esquirol i després vaig tenir una conversa, diguem, poc agradable amb el comissari polític. I aquest diu unes coses així. Va dir, parlarem quan tornarem a Polònia. Llavors, simplement vaig pensar, doncs no parlarem. El Corpus Mem de Prievidza, Eslovàquia. A mesura que es coneixen els guanyadors de les diverses competicions, es van reproduint escenes d'alegria. Els premis són especialment importants pels participants dels països de l'est, tot i que no passen de les 100.000 pessetes. 10 anys enrere, si no guanyaven el primer premi, no podien tornar a sortir del seu país. El grup d'Eslovènia, que és el primer any que va al festival, ha guanyat el primer premi de cors mixtos. La il·lusió és compartida també pel guia que conviu amb ells. Jo crec que si el guia es troba amb el grup i el grup també es troba amb el guia, i tu comparteixes les seves alegries i les seves penes. Si ells guanyen, doncs tu estaràs molt content, però clar, si perden, doncs seràs trist perquè et sap greu, perquè són gent que has conviscut almenys 3 dies, però són 3 dies molt intensos. Als eslovens els ha tocat viure en famílies de folgueroles. Aquest grup, acostumat a dormir en hotels, valora molt especialment l'acolliment de la família. En aquest cas, gràcies a l'anglès, hi ha una relació més cordial. En agraïment, els grups ofereixen un concert al poble. Aconseguir el concert provoca sovint discussions entre els pobles. Tots volíem que ens fessin el concert i llavors, doncs, bueno, el van fer a l'altre poble i, esclar, nosaltres aquest any, doncs, hem posat tots els esforços perquè pogués ser aquí i, esclar, llavors sí que amb l'altre poble a vegades tens una mica de problema. Perquè, esclar, ells també el voldrien. L'últim dia del festival, l'ambient de festa major omple els carrers de Cantoni Gros. Més tard, a la carpa, el concert de Cluenda posa un punt final emotiu als 4 dies de festival. És l'hora dels adeus. Tot i l'esforç que suposa pel poble l'organització del festival, ja fa 11 anys que se celebra amb èxit i la seva continuïtat està garantida. Sempre havíem pensat que al cap de 2 o 3 anys la cosa decauria perquè la gent es cansaria any rere any de fer el festival i hi havia veus que suggerien de fer-lo cada 2, cada 3 anys. Finalment l'hem fet cada any i en aquests moments no parlis amb ningú de no fer-lo cada any. És a dir, tothom vol continuar amb aquesta freqüència. Després de la cluenda, la festa continua, improvisada i imparable pels carrers. Mentre els joves del camp de treball desmunten l'escenari, els components d'un grup coral romanès continuen allotjats en una casa de Cantoni Gros. Tots els grups ja han marxat, però ells no poden fer-ho perquè s'ha de canviar una peça del seu autobús. No és un cas excepcional. Cada any es resolen problemes semblants i la gent del poble no li fa res de tenir uns dies més 40 persones a casa. I quan ho he dit aquí a casa, mira, hem de tornar-ho a remuntar, hem de treure això, hem de posar l'altre. Ningú ha rondinat, tothom està d'acord que es havia de fer això i que tocava, que aquesta és la manera de que no costi de fer-ho.
Però l'única cosa que ens trobem és que passant aquests dies que hi ha aquest ambient que sembla una festa major al poble, una alegria, tot, els carrers plens, tot, que l'endemà quedem tan buits i tan tristos. Com si fos el primer dia del festival, la gent de Cantoni Gros s'ha llançat a facilitar l'estada dels romanesos. Menjar i allotjament estan assegurats pels dies que faci falta. Ningú no sap quan podran marxar, però això no sembla que sigui un problema. És un exemple més de la capacitat d'acolliment d'aquest poble i que caracteritza el festival. Quan ells marxin, el poble quedarà buit. Hauran estat 4 dies de convivència, unes grans colònies musicals, de les quals sempre, malgrat els problemes, en queda un bon record.